Des de ben menut, els meus pares em van ensenyar algunes coses importants a la meva vida. Em van ensenyar el valor de ser de Vila-real, gent valenta, honrada i treballadora. D'ells també he après a valorar la importància d'escoltar i respectar als altres i de confiar en que si eres sincer i compromès, reps també l'amistat i la confiança de la gent. També em van ensenyar a voler al meu poble i a la nostra història, a estimar la meva llengua i les nostres tradicions. Eixa estima cap al meu poble que m'agradaria, junt a la meva dona, poder transmetre als meus fills el dia de demà. Per això, per a mi, suposa un orgull i una gran responsabilitat servir a la meva ciutat. Vull ser un alcalde que torne la il·lusió a Vila-real, que torne a ficar el nom de la nostra ciutat al capdavant de la província i de la comunitat. Soc conscient de que és un moment difícil per a la política, però em compromet a ficar per davant de tot a la nostra ciutat i a imprimir els valors que em van inculcar els meus per a millorar la qualitat de vida de les famílies de Vila-real. No ho faré a soles. Treballaré sense descans amb el meu equip, un grup de persones joves, professionals i d'arrels tan vilarealenques com les meues, com les teues. I vull dur endavant este projecte de ciutat escoltant a la gent. Vull ser l'alcalde que tinga les portes de Cala Vila obertes a tots. Perquè tots junts farem més Vila-real.